Josep, que bé que ja t'hagis pogut instal·lar aquí a casa, el nostre niuet. Perquè el meu niuet és el teu niuet. Merda. Que ve la meva mare. Ve la meva mare. No fotis? Sí, és que ve la meva mare, que és una obsessiva de la neteja, que és que està sonada, que és que, de veritat... Problemes? A tothom enganya. Amb el nou Fanfa podrem netejar... Però què dius? Calla-te, tio! Que no veus que tots els anuncis de detergents estan fets per homes supervisant i les dones neteja aquí, neteja allà? Que tu no has agafat un fregall en la teva vida. Mira, tinc el pis fet una merda, ara ve la meva mare, o sigui que calla i posa't a netejar. Filla? Fa faruma fardo, això, Vaig inspeccionar. Filla? Josep? Pepe, para los amigos. Fanfa, ho neteja tot, o quasi tot. Fatxa i fardo.